Durant una reunió, podem compartir tota mena de continguts del nostre ordinador amb la resta de participants. Per a fer-ho, hem de clicar al menú desplegable del Pot compartir. Acte seguit, cliquem a Compartir documento, Examinar mi PC i ens apareixerà l'explorador d'arxius on podrem escollir algun dels fitxers compatibles, per exemple, una presentació. Un cop oberta, podrem interactuar amb ella. Amb les fletxetes inferiors podrem passar pàgina endavant i endarrere. Si volem dibuixar sobre aquesta, podem clicar a Dibujar i utilitzar les eines de pissarra. Si ho desitgem, podem donar permisos de dibuix a la resta d'assistents. Per a finalitzar, cliquem a Detener uso compartido. Altres fitxers que podem compartir amb aquest pot són els PDFs, arxius d'àudio i fotografies.